Sé que aquest projecte és molt dur, heu d'estar conscienciats de que esteu en un món molt complicat i sotmès a una sèrie... Tinc una borrissola a la boca. I sotmès a una sèrie de pressions que mai més disfrutareu com aquí. Gràcies. Gràcies, truquen. Sí, Magatzem d'Arts, un bolo? Quan? Sí, enviarem els nous, que s'ho mereixen. Vinga, adéu. Magatzem d'Arts va ser fundat a la Salle Condal a l'any 1971 de la mà d'un cura progressista, Ramon Buscallà. Els primers programes i records que es conserven daten de l'any 1972, quan encara la companyia tenia el nom d'Ars Condal. Ars venia del llatí. Treballàvem i començàvem a fer teatre en unes èpoques fascistes en les quals encara vivia Franco, i per això Ars no era en català, sinó en llatí. Estimats amics de Magatzem d'Arts i Vora el Mar, en aquestes dates tan senyalades volia dir-vos que tots sou unes persones encantadores, que tots valeu, bé, algú no val res, però tots valeu una miqueta, tots teniu alguna coseta dintre vostra que algun dia despertarà, algun dia sortirà, i llavors us sentireu persones de veritat, us sentireu fills de Magatzem d'Arts. Quan aquest dia arribi, truqueu-me o veniu-me a buscar, jo sabré què fer amb vosaltres. Albert Puello, director general de la Corporació d'Arts, va fer la seva primera aparició en aquesta companyia l'any 1974 en l'obra Los Inocentes de la Moncloa. Des d'aleshores i fins ara ha treballat en aquesta companyia. Ciutadans de Magatzem d'Arts. Arts. Ja som aquí. Ja som aquí. Vols dir alguna cosa, estimat? Em complau molt que m'estigueu veient. A mi també. Vols dir res més? Mira, tu. Vols a mi? Passem d'ells? Passem d'ells. Jordi Molet i Ruiz va entrar a la companyia a l'any 1994 amb una puerta siempre abierta. Després de molts anys a la companyia, va estar una temporada a Madrid, on va triomfar, i finalment ha tornat i des d'aleshores treballa a l'ombra de Magatzem d'Arts. Amics, esteu davant dels presidents, directors i amos absoluts de Magatzem d'Arts. Volem dir-vos que tingueu un bon Nadal. Bon Nadal! I que com no correu com Déu mana, sereu expulsats i castigats. Veieu l'espasa de l'amic Borés? Ell serà el que assassinarà els vostres caps. Porteu-vos bé. Bon Nadal! Bon Nadal! Bon Nadal! Oriol Borés i Parera va entrar a la companyia a l'any 1998 amb la interpretació de l'obra Visions, la qual li va frapar i des d'aleshores va decidir continuar treballant eternament en Magatzem d'Arts. Marc Olàs Llobet va aparèixer l'any 2001 per interpretar Romeu i Julieta. Des d'aleshores es manté treballant en Magatzem d'Arts. Bé, després d'aquest DVD meravellós que, com heu pogut comprovar, us han realitzat els meus estimats socis per tots vosaltres, ara sí, per fi, us puc dir que s'ha acabat i que podeu començar a sopar, podeu començar a beure copes de vi i que us ho passeu molt bé. Bon any, amics!
Fora, bruixa, no saps el que dius, desgraciada. Aquests són els meus socis, És el millor vídeo que hem fet mai. Soc la marginal d'aquesta empresa. Desgraciada.